Son 11 megapíxeles, pero ¿cómo? Ahí está. El estabilizador que para la cámara de vídeo. No. Uy, barbaridad se ve, tú. Allà can deixat davant. Algú que no sap... Ah, allà davant qui va? Va el Maño i Camilo, vale. Aquell no sé. Igual no són, perquè per ahir pensa que no, que era el cel de baix. Ahir pensa que hi serà a Monticello. Así sería el cruce, Raúl. Tú estás a la feta, ¿no? Pero así ya el cruce. Y que ya será Monticello. Después de Monticello te dejan para allá. ¿No? Que per allá será Monticello, ¿no? Ah, pues ya lo veo. Y pero así será el cruce. Pero así será el cruce. Correcto. Se han visto dos que han empleado y yo pensé que no son nosaltres. Correcto. Jo. Marica, te joder, anda, con dijimos ahora así en el León, y ahora digo, jo. Antes ganaba algún altre. Sí, una merda. Yo no sé el camí, ja ho va dir, que jo no sé el camí, jo tinc en Fabián, que sap el camí. Sí, tiene chicones, tu Pagamunt. Que te queda poco de fer el burro nixa. Hombre. Ara, jo no li va haver la porta que no s'ha haver acabat el curs. Que ara va bé, però... Pero uno s'enreda enseguida. Uno s'enreda enseguida. En cuanto t'enreda, poner un candado. Ah, sí? Bueno. De moment va bé. Falta veure el final. Tú no dices que le van para la cadera. Va, Rubio, pasa. Pasa. Que estoy grabando. Si no, no iniciarás en el vidrio.
Bon dia, cavallers. Ara què serà? Perícia camí? No, era per darrere de la nave. Però Perícia no va, tu no enllaça. Jo va per allà, per el normal. A més que el que diu Diego antes de darrere i baixar per darrere la fàbrica. Per allí... Perdeu-se. Som un cotxe. Hem de pegar la volta i per darrere la fàbrica entrar. I relajeu-se! Mira, vamos para allá, la casilla de San Agua, Juan Carlos. Home, te tragaràs un munt de coses. Soportan adelante, se te va a venir un caballo sin poder, si no tiraba un de... Se mover. Almenys abaixades, però ara abaixades un poquet d'així en fora. Ara, conforme vaig agarrant-li confiança al bitxet. Doble, eh? I la roda que porta, què porta? 2,10 o més? 2,10 crec que. Un punt de recorrido, davant i darrere, Això sí que traga. el salto del tiro que va a Claro, això sí que traga. la fan més ràpid, la peña, per la funda que per la pista. Enfila la 1. A l'esquerra. Este contra él en el millón, está muy duro. Hay un trocete aquí, está bien allá. ¿Esto para acabar? Sí. Pues al revés y cada vegada. Jo diria que ho ha dit. Sería un día real cuando no tengo un usted, no lo acaba de hacer un día aquí, ¿eh? Ara, lleó el pagamut. El lleó de la dreta. Gallina que Ya pegado a 7 más. Ara, Luis! Valiente. Deixa'm vendre per alt, tu! I no és perquè vulgui venir per així. Ale! Ale, Luis! Y ese costero, grandes costeros. Después ya es... Raúl, tu també? Molta guia! Això és de Pacamuno, allò. Correcte. I per cavall, no? Puja tu, jo m'he per aquí. Pues com ho has fent, tu? Per ahí el que arriba és que quan t'apeguen baix... Sí, però això és la més mala que n'hi ha. Ixa i l'altra. És que per ahí puja més peu i després ja és més bo. Ahí dalt, després n'hi ha una altra pista que ve per dalt, no? Sí. Aquí ja picarien. Sí, és xuda. Claro. Total, les puges de torcet a peu. Este trosset. Ixe trosset i l'altre, eh? A mi em patinava molt. Ells tenen canals, I però... tu vas a peu també. Jo pujo per ahí. ¿Y por qué vos pujas per ahí? Hombre, ¿qué te que vaya a cuestionar? Y puja molt també amb mi. ¿Qué te que patentar? Molta guia! No sigues tonto. No sigues tonto. Del meu home. Pa on anem? Anem a Bulleu. El del dimoni. Apaga la llum. Què colló? Però que l'hora està més bé. Més bé per baix. Cara amunt sempre. L'Àuria cara amunt no va. La reparada de la revista no pot esperar. Anem amunt i després com... anem amunt. Va, pugem un tot a peu, va. Va, pugeu, va. Va, pugem un tot a peu, home, que no passa res, home. Mata no són gallos, home, que no són de
uccide, mata un galliner, home. Nosaltres arribem a Terrateig i Terrateig pugem per amunt. Fabián, anem a Terrateig i Terrateig per amunt a buscar-los i si no mos gelem. Ahí la curva fa com un regatxet també. Així són 100 metres després en seguida per amunt. Mare de Déu. José, així tots els dies. Pues esta setmana que pleno? Collons. Estàs motivant per fer la paella al Rubió? Ah, bueno, vale. Ah, Fabián. Fabián es el que fa de guia. Ja, disfruteu del paisatge? Sí. Ja està. Tu has pujat dalt, xorro? Dalt de tot has pujat? Pues dalt de tot és bonito de veres, Lo que pasa es que la baixada és més perillosa. Que com està arreglat i d'embales... ¿Estás bien? A baixar és que està com això, ara. Antes que estava ple de regatxos on anaves espaiet i a baixar és bé. Però ara que està com això, t'embales i en una curva tens recte. Aviam, per dalt o per baix? No sé, si fes com el Rubio, que vull anar per dalt. A lo que era pogut ser, si anaven encès tots, res. Hermano. ¿Estás potente, Javier? Hostia. Este sí. Ese está prou bé. El problema és si passen els quarts, sí. El desfantoso. Home, clar. Sí que estan arreant los per tots els puestos. Va a pegar el boom, pero después que se van arreando los. Ahora vaya ahora. El carro va per les pedres. El carro sempre per les pedres.
Salvatore. No. Home, el Vidal està més pelat. Vidal està més pelat. Cuidado con los charcos. Pues si la rama no recta completamente, como la chafes, que la tira para acá tú, que se clava. Si vas a trencar, el desviador el vas a trencar a Xina. Pega una rameta xicotiva i el vas partir. I vas trencar la pateta, com el meu els discos de carbono, no se va trencar. Ara, quan apliquem el terrateig, cantons que li toque a la germana. No, Salva? I si no... Ah, jo quedava, Vicent? Per això va davant. Destacat. No, però això va bé. Tireu-se per la dreta. Arrimat a l'arbre, que està millor. Sí, ja està tot preparat. El que passa que és que posa les coques al forn. Perquè si no és 32 o 33 cançons. Si tu li toques així, 5 minuts estem ahí. Ella va tirant les 20. Cuidado amb el Pinocho, que també patina. Ah, l'àvia. Cuidado, no gireu així la roda, que es pegareu amb morra. Recte. Recte, després ja girareu. Encara partita me la feia jo també no corrent d'avui. I la meva igual, encara partita. Jo darrere. En un barranco de Xina. Ahí me sé que l'entassa quasi que tots estan en... Quasi tots estan en moquetos. Era fer banderes, Bueno, ja estem en terrateig, Ara ja si voleu anem a buscar-los. Javi, ara si voleu anem a buscar-los para no gelar-nos. Sí? ¿Sabeu per on és? Sí, de sota terrateig ja. Sí, però per ahí o per ahí. No, ells venen per així. Home, on és per així? No, sí, no, que així fem la corrent, ells ho volen. Bueno. Per anar a fer un camí.
Així sí, darrere la cooperativa, sobre la carretera Llau. Corre, recte. Ja era hora, ja. I la suc que tens fora de malament. Estàs traient de fer? No, estem a avisar-nos demà. ¿Estás diciendo, tía? Tú estás enseñando más cosas del amigacho. Yo estaba esperando a que viniera para grabar-vos. ¿Quieres que diga todo de damunt? Espera que no em tape la cara, de no? Com que era? S'heu partit? El meu Spielberg està així, que han punxat. Tu? Spielberg? Què és el que no t'agrada? Home, cada un per un puesto. Ha sigut una vegada d'estampida. Home, d'estampida no, tio, vosaltres ho podeu per l'altre i nosaltres per baix engrupats. I els altres? Ah, ja estan ahí. Para. Que se l'emporten totes. Vosaltres aneu enredant els candaus i després volem com obrim. No he aprofitat molt juntos, saps? Però... Ja. I tot el moll, companyia. Ha punxat. Punxat Salva i s'ha quedat una miqueta. No és tant de l'àmbit. Salva, el de Redonda. Luis! Que estava jo esperant vos a la quadrilla. Ara, jo tinc una Works especial d'estes, per seguro. Bueno, ja sabeu totes així. No ho sé. Eixa la del Rubio. Cabró. Es para la posteridad. Pero no hay quitar. Luis, i si has en el vídeo encara he cabrejat, ja per abans, tu, està. No me saps que se saben d'això. No l'havia gravat. Grabalo per davant que no té... El que no és molt bo, perquè no quedem ni un bé.
está pillón. No, uno, me van a engañar los dos. No. Me van a engañar los dos. Y menos mal que no me voy a sentir. Porque si no me voy a sentir la conversación, vale. Yo me voy a amagar baix de la taula. ¿Qué va a ser? No quiero acá. Para comer esta semana en plan de bajar. Bien, Diego, yo no era. Diego, me van a engañar estos dos. Ya van. Guarda la punta, Fabián. Luis. Acá pues se me han engañado. Ah, tú, vosotros el de los hombres de negro me lo envié yo pronto. Mira, esto es la Citroën. José está ahí abajo. El chiquete es fácil que vaya, pero José está ahí abajo.